Em dic Daniel Cunyat, visc a França i a l'estat espanyol. En realitat soc transfronterer, diré, tinc la doble nacionalitat i doncs quan em fas la pregunta què ha portat la República Catalana ho veig dels dos bàndols. Per al sud, per Catalunya Sud, la possibilitat que un país salvi una cultura. Per a mi és l'única manera de salvar una cultura, doncs tindrem aquest país. I després per Catalunya Nord, les conseqüències per a mi seran una radicalització de la situació aquí a Catalunya Nord, un rebrot segur de la cultura catalana, però també una reacció de la població francesa, els francesos que pensen només en termes francesos.